first time you felt alive, laying on your Bloquejar roof in la the infoxicació. summer, staring at Si una cosa ens va ensenyar la pandèmia de l'any 2020 és que l'excés d'informació no és recomanable per a la salut mental i la higiene digital. Milers d'impactes competeixen en el mercat de l'atenció per aconseguir el nostre temps i la nostra mirada. La infoxicació és una intoxicació informativa que es pot produir per excés o per mala qualitat de les informacions que consumim. La quantitat d'informació disponible avui en dia a internet no té fi, és il·limitada. Podem accedir a tota la informació que necessitem. L'oferta de mitjans de comunicació i notícies és la més gran de tota la història de la humanitat. A més, cadascú de nosaltres s'ha convertit també en una xicoteta font d'informació, de proximitat i quotidianitat. A cada moment, totes aquestes fonts es barregen en els nostres dispositius. El mòbil sona i pot ser un WhatsApp personal, un WhatsApp familiar, un mail, un tuit, una alarma, un like. Patim una sobreexposició constant als impactes en la nostra pantalla individual. Per això, reduir el nombre d'impactes és una de les més importants recomanacions d'higiene digital. Hem de saber controlar quanta informació i de quina qualitat podem assumir i gestionar. Com més i millor manegem, més capacitat tindrem per a interpretar el món i creu-me si et dic que això és, fins i tot, garantia d'èxit laboral i social. Decideix els moments d'informació i la seva durada. No sigues rígid. Cada moment, personal i col·lectiu, requereix una quantitat d'informació i hem de saber adaptar-nos-hi, però això no serà suficient. La qualitat de la informació serà, ja ho és, el distintiu de competència més important en cultura digital. Saber jerarquitzar i organitzar la informació. Tenim tanta informació, moltíssima informació disponible, però no tota és de bona qualitat. Discriminar activament les teues fonts d'informació serà la base per a la millor higiene digital informativa. En aquest sentit, et podem donar 3 consells bàsics. Número 1. Els professionals de la informació estan formats per a gestionar-la i jerarquitzar-la. La informació professional té filtres que la informació amateur o ciutadana no té. Tampoc les fonts oficials o institucionals que pretenen ser directes són totalment fiables. La professionalitat marca més que mai la diferència. Consell número 2. Intenta informar-te a través de diversos mitjans i formats, sobretot el text, perquè escriure i llegir són exercicis saludables de rutina digital. La ràdio i la televisió poden complementar la teua rutina amb bona opinió i imatges directes de la notícia. I per últim, consell número 3. Usa mitjans especialitzats en les teues aficions i interessos. No et deixes marcar la teua dieta mediàtica constantment per les empreses d'informació. Professionals i empreses no tenen sempre les mateixes intencions. Tria sobre què vols informar-te. I com sempre, per acabar, et deixem amb un poc de música. La millor manera de desinfoxicar-te d'un dia massa carregat. Avui et deixem amb Emily Cobblestone i la seva cançó Follow You. And we are alone now. The dark we feared has come to pass. If you go dancing or you stay in, if you feel high or low, I'll be behind you. It's alright, alright. Wherever you wander, I will follow you. Yeah, yeah. Lead the way.
fear us right. So if you go